Bon dia. Avui l'ESGERC, el jovent independentista dels Països Catalans, presentem una campanya important que estructurarà l'activitat política dels propers mesos. Aquesta es titula Espanya és crisi. Tal com el nom indica, el que volem és denunciar els costos afegits que ens comporta pel jovent dels Països Catalans el fet d'estar sotmesos a l'estat espanyol. No volem que la crisi econòmica internacional, que òbviament existeix i que té molts paràmetres que no podem controlar, serveixi d'excusa al govern de l'Estat i als partits de dretes i esquerres espanyols per negar als Països Catalans i al seu jovent allò que mereixem i allò que és nostre. La campanya s'estructura en 4 grans àmbits. El primer, Espanya és crisi econòmica. Espanya ha apostat per un model d'especulació immobiliària i financera i ara, òbviament, li està passant factura, però no ho hem de pagar nosaltres. A més, els catalans ens enfrontem a aquesta crisi amb inferioritat de condicions, perquè portem un dèficit econòmic i d'infraestructures acumulat de molts i molts anys. Per tant, necessitem recuperar els nostres recursos per poder combatre amb totes les eines aquesta crisi. En segon lloc, Espanya és crisi social. Òbviament, aquesta manca de recursos històrica i de competències ens comporta conseqüències directes pels nostres joves. Això són problemes a l'hora de tenir prou recursos per fer beques, a l'hora de les ajudes a l'emancipació, a l'hora d'habitatge, treball, etc. Fins que no puguem disposar de totes les competències i tots els recursos, no podrem donar una resposta òptima als problemes que tenim, als problemes que patim avui i que volem solucionar avui i no esperar demà. Un tercer gran àmbit és la crisi democràtica. Espanya és, per definició, crisi democràtica. És un estat centralista, un estat contrari a la llibertat, com ha demostrat prohibint els referèndums i legalitzant partits, seguim mantenint una monarquia caduca hereva del franquisme que paguem entre tots, etc. Per tant, hem de combatre aquesta crisi perquè volem poder veure les nostres seleccions competint internacionalment, volem utilitzar el català a Europa i a tot arreu amb normalitat i mentre siguem part de l'estat espanyol això s'ha demostrat impossible. Finalment, Espanya és crisi ambiental. Ha sigut denunciada per la Unió Europea pel tracte que ha donat a la costa mediterrània, amb urbanitzacions i hotels. No compleix el protocol de Kyoto. Hem vist com les nuclears catalanes, que depenen del control i supervisió estatal, pateixen problemes dia sí, dia també. Per tant, és obvi que amb Espanya el nostre medi ambient també se'n ressent. I fins que no tinguem, precisament, estructures d'estat, no podrem decidir infraestructures importants, infraestructures energètiques, per com volem configurar el nostre país. Ho faran ells. I sempre quan decidit ells, s'ha demostrat que ho fan en contra dels nostres interessos. Espanya és crisi. Independència. Visita la web de la campanya espanyescrisi.cat.